La veritat és que és un goig tornar a pujar a aquest balcó i celebrar un nou èxit de l'esport Santboià. Ara, el Santboià. Ara, el nostre club de futbol de referent, més de 110 anys, de fet, fent futbol a Sant Boi, i ara celebrant un èxit fantàstic. Sou campions de Lliga i, a més, pugem de categoria. Som a tercera, així que moltes felicitats. Moltes felicitats. Però per arribar aquí no ha sigut fàcil. Heu de comptar que vosaltres, que sou jugadors també de la nostra base, hi ha moltes hores d'entreno, molts partits, molts desplaçaments i molta feina per fer per arribar aquí. Però aquest any ho hem aconseguit i ara us puc assegurar que no deixem de lluitar per tirar més amunt. M'agradaria agrair a l'Ajuntament, encantada per tu, Lluïsa, tot el suport que tenim. Jo recordo la primera trucada que vaig rebre a Gavà, quan vam perdre la categoria, va ser la teva, animant-me de que ho havien de tirar endavant. Jo estava molt tocat, tinc que reconèixer, estava molt, molt tocat, però al costat vostre tot és molt més fàcil. Perquè no som un ajuntament, som un grup de persones, i això és d'agrair.